L'explicació d'un docent sobre un mètode pedagògic. Solucions. Comentaris de les formes orals espontànies. Explicació monologada d'un docent a classe. I es cauria un registre formal. El pròxim mètode del que parlarem... Els pronoms relatius precedits de preposició poden presentar formes diferents. En aquest cas, per exemple, el mètode del que parlarem, del qual parlarem o de què parlarem. La primera d'aquestes formes, del que parlarem, no és acceptable en un registre formal. En aquesta panoràmica de la història de la pedagogia... És admissible, només, però, en registres informals, ometre la vocal en la pronúncia de l'article femení singular davant un mot que comença amb i o u àtones. La història, l'interacció, l'universitat. Passa el mateix amb el pronom femení la. En registres formals cal mantenir la forma la inalterada, la història, en aquest cas, i la interacció i la universitat més endavant en aquest mateix discurs. És el mètode Montessori. El mètode Montessori es basa en la premissa... En registres formals, el grup mis es pronuncia amb S sorda, tal com ho dona a entendre la grafia amb doble S. I hem de dir, doncs, premissa. En registres informals, però, és habitual i s'admet pronunciar aquest grup amb S sonora, premissa. Que l'aprenentatge és conseqüència del desenvolupament natural i individual de l'infant en l'interacció amb l'entorn social i emocional. L'escola Montessori crea un ambient amb materials pensats perquè donguin impuls a l'autodesenvolupament de l'infant. En alguns parlars, el verb donar ha desenvolupat formes valoritzades que no són acceptables en els registres formals. Per exemple, jo et dongui, tu em donguessis, no vull que ho dongueu, etc. Aquí tenim molta sort en aquesta universitat. Tenim la potra, en realitat. Potra és una paraula del castellà, una interferència que caldria evitar en qualsevol text. El català té solucions per referir-se a l'atzar. Mots recollits al diccionari normatiu, com ara xamba, que poden ser indicats en un registre col·loquial. En un registre més formal es podrien fer servir, per exemple, sort o fortuna. Que l'universitat tingui una aula equipada amb material Montessori de les etapes 0-3 i 3 a 6 anys. Aneu-hi, sisplau, atureu-hi allà... Quan les formes nus i bus estan situades entre un verb imperatiu en primera o segona persona del plural, respectivament, i un altre pronom, en la parla espontània, molts parlars la redueixen a una S sonora. Anem-se'n, fixem-s'hi, mireu-se'l o atureu-s'hi. En registres formals es mantindrien els dos pronoms inalterats. Anem-nos-en, fixem-nos-hi, mireu-vos-el. En l'exemple, atureu-vos-hi. Perquè és una autèntica meravella aquesta aula. De fet, nosaltres hi farem unes simulacions abans de les pràctiques en escoles amb aquesta d'això. Ens trobem davant un mot comodí clàssic de la llengua oral espontània, etiquetat com a popular al DIEC 2. Es fa servir quan no es troba una paraula o no es vol fer servir. D'això té variants com ara d'aixonses o d'aixòs, entre d'altres, i fins i tot un verb joker, que és d'aixonar, que pot substituir qualsevol altre verb. En un registre formal caldria recuperar el mot que d'això substitueix. Així es diria aquesta metodologia i no pas aquesta d'això. Però... En certes paraules, com ara barana, barema, però, cau la vocal que hi ha a la síl·laba anterior a la tònica davant la R. Brana, brema, però... Aquest fenomen es dona sobretot en el català central i es percep com a propi dels registres informals. L'IEC el considera un fenomen no recomanable. Retrobarem algun altre però més endavant. El mètode Montessori el coneixem realment? El coneixeu? Què us sembla? És típic de la llengua oral espontània
extreure elements de les frases, dislocar-los cap al principi o al final de la frase, incloent el pronom que representa l'element desplaçat. El mètode Montessori el coneixem? En un discurs més planificat es tendiria a mantenir l'ordre bàsic. Diríem, coneixem el mètode Montessori? Deurà ser molt antic, aquest mètode? En aquest passatge trobem un futur amb un valor de probabilitat que no és adequat en registres formals. I sentim, deurà ser molt antic aquest mètode? Si hauria de dir, en canvi, en registres formals, deu ser molt antic aquest mètode? A veure, escola Montessori, l'alternativa escola Montessori... Escola Montessori, l'alternativa escola Montessori... La llengua oral espontània presenta ben sovint repeticions. Ben gestionades, poden servir per rebaixar la densitat informativa del discurs. Si generen molta redundància o reparen el que s'ha dit anteriorment, però, és bo reduir-ne la presència. Així es faria en un discurs formal planificat. En realitat és una etiqueta que es dona a qualsevol pràctica educativa alternativa i moderna. Però totes són Montessori? La veritat és que no. La metodologia Montessori és reconeguda a tot el món i ha inspirat moltes pràctiques educatives d'avui dia on el mestre és el guia. En registres formals solem fer servir el relatiu on sense la preposició a. I diem preferiblement dir on abans que dir a on, que seria més propi del català oral espontani. Però tot i tenir afinitats, aquestes pedagogies tenen la seva pròpia filosofia i el seu propi nom. Al llarg d'aquesta setmana vull que exploreu aquestes altres metodologies. La metodologia Waldorf, Reggio Emilia o Couturier, Pickle, i vull que les compareu, que mireu quines semblances i diferències tenen, quin concepte tenen de pedocentrisme, com tracten el joc, el moviment, la ciència, el llenguatge. Més endavant analitzareu quines pedagogies apliquen un exemple real i actual d'escola infantil alternativa.